Hola, bon dia. Què tal, Long? Com estàs? Molt bé, aquí, com que la pandèmia és culpa dels joves, aquí em teniu tancat a caseta. Vaja, vaja. Pues res, jo ja sense més preàmbuls, perquè ja t'hem presentat, deixo the floor, que diuen els anglesos, i endavant. I moltes gràcies. Moltes gràcies. Bueno, per començar, m'encantaria estar allà avui i compartir, però he estat en contacte, per tant, estic fent quarantena preventiva, no us preocupeu, no tinc cap mena de símptoma. I res, us començaré parlant una mica de les xarxes socials que tenen, on té presència la Universitat Pompeu Fabra i quina és aquesta percepció que tenen per part de l'alumnat, no? I he preparat aquí una presentació que, si em podeu confirmar que es veu. Sí? Sí que es veu, sí. Perfecte. I doncs res, l'he fet sobre la Pompeu, però o sigui, els perfils oficials i el principal, però és aplicable a totes les entitats i associacions que pot tenir dins d'aquesta. Llavors, per començar, em torno a presentar, em dic Long Li i sóc creador de continguts a les xarxes socials des de farà 4 anys. Quan ningú feia vídeos en català a internet, doncs va aparèixer un xinès gironí per allà dient "té cardes per la vida" i doncs, des de llavors he començat vaig començar a penjar contingut. I vaig acabar ara mateix doncs, on treballo és a Catalunya Ràdio amb el programa d'Adolescents i Cat. Ara mateix estudio en Ciències Empresarials i Management a Pompeu, estic en el segon curs, però jo vinc d'una altra carrera, la de Biotecnologia, i amb això ja vull començar a fer el primer incís sobre les xarxes socials, no? Quan jo vaig voler fer el canvi de carrera, no tenia ni idea del que anava la meva carrera. Llavors jo vaig demanar informació i els únics portals que sortien disponibles són els convencionals, la pàgina web on es veuen els crèdits, les assignatures, què s'aprendrà a cada assignatura, però per exemple no vaig trobar ningú que pogués explicar-me des de dins com havia estat l'experiència d'estudiar aquest grau, de cursar-lo, de què li havia servit, què havia après. I, òbviament, doncs, aquest missatge era molt més... les frases que hi havien apuntades a la pàgina de Pompeu eren merament institucionals i eren com objectives. Tipo, aprendràs això. No hi havia ningú comunicant-me. Llavors, el que vaig haver de fer és publicar una història a Instagram preguntant si hi havia algú i, llavors, una persona em va respondre dient que estudiava això i em va haver d'explicar en tots els detalls que s'estava cursant, que és quin era l'ambient de Pompeu, etcètera, etcètera, etcètera. Amb això ja ho enllaçaré més tard amb Instagram perquè és una proposta que es pot fer des de les diferents facultats i ara ja ho veureu. Per començar, analitzem quatre de les xarxes socials on té presència de Pompeu, que són Instagram, Twitter, LinkedIn i Facebook. I Instagram, per començar, és la pàgina, bueno, la xarxa social on més utilitzem els joves per a lleure i amistats. A nosaltres ens encanta veure, doncs, els perfils que seguim, els nostres amics, que pengen, on van, què fan, les fotos que pengen, amb qui estan, etc. Ens agrada molt cotillejar a l'Instagram. Però tot i així també es consumeix molt de contingut. Contingut com, per exemple, nosaltres, si jo, per exemple, segueixo a Pompeu i m'agrada veure doncs, tot el que penja i està al cas. Punts de favor que veig des de fora i tal, és que les publicacions, per començar, són bilingües. Això està molt bé i que el primer sigui en català jo, com a parlant català i sent la Universitat Pompeu Fabra, ja està bé que sigui en català perquè també després us explicaré que he tingut algun problema amb la llengua, ja que hi han cursos o hi han hagut trimestres sencers on no he cursat ni una sola assignatura en català. I m'agrada molt també perquè és un perfil institucional, però també treu molt la part personal, no? Moltes vegades veiem com, per exemple, la de baix, aquesta foto de baix, però no Pompeu Fabra, diversa, inclusiva i segura. Aquest és un missatge molt institucional. Per una banda està molt bé, però per altra banda, per als consumidors, que som nosaltres la gent que veu l'Instagram, podem veure que, ui, és el típic que pengen les institucions perquè és el Pride Month i és el dia i és el que toca i és el que s'ha de fer. Però jo proposo una cosa diferent. Per exemple, per la jornada del 25 de novembre, que era el Dia Internacional contra la Violència Masclista, no? Llavors, aquí hi ha una foto i ja transmet un missatge molt més personal.
Si nosaltres haguéssim adaptat aquesta visió personal, aquesta foto, que ja transmet molt més que no merament un missatge institucional, per exemple, agafant per al dia del Pride Month una persona que formés part del col·lectiu LGTBI, com per exemple una persona transexual, i ens expliqués com se sent a dins de la Pompeu, o que ens expliqués que a la Universitat Pompeu Fabra hi ha lavabos inclusius, i que ens expliqués com de segur és estar allà i que no hi ha ningú d'admiraments i que aquests valors que vol transmetre la Pompeu no va més enllà, o sigui, va molt més enllà, perdó, d'una sola fotografia amb la bandera i dient que la Pompeu és inclusiva, segura i diversa, sinó tindríem una persona que viu i està dins de la Pompeu que ens transmet això. Això ja arriba molt més a un públic i són diferents accions que es podrien dur a terme per arribar i connectar molt més amb el que vindrà sent els joves. Llavors, altres perfils, altres coses a millorar que he vist és que, per exemple, jo no sé quines associacions o quins altres perfils de la Pompeu existeixen, on he de recórrer si em passa qualsevol cosa, no? Jo tinc el privilegi de ser home, però si jo a la Pompeu tingués algun tipus, patís algun tipus d'acusament pel fet de ser dona o formar part del col·lectiu, on hauria de demanar ajuda. Això des d'Instagram no es pot accedir. Sí que la web, òbviament, està tot ficat, però estem parlant de les xarxes socials, i el que jo recomano és que hauria d'haver-hi unes sinergies entre les pàgines de les associacions de la Pompeu perquè la gent sabés on anar. Un exemple que podríem fer és un destacats, vale? Que són aquestes boletes, que són les històries de 24 hores, però queden permanents, amb totes les diferents associacions que ofereix, bueno, i ajudes que ofereix la Pompeu, ja siguin beques, igualtat, Erasmus, etc, etc, etc. Inclús altres facultats. D'aquesta manera tindríem les sinergies i aprofitaríem el públic gran que té la Universitat Pompeu Fabra i les podríem repartir cap a les pàgines d'interès i la gent podria trobar de forma molt més senzilla aquelles associacions o aquelles entitats dins d'aquesta institució que els hi puguin fer servir d'interès, no? Llavors, altres coses és, perdó, altres accions que podríem fer des de la universitat és precisament augmentar la participació de la gent. Com veieu aquí baix, veureu una captura, això és una anàlisi intern de l'Instagram de la Universitat Pompeu Fabra, on podeu veure que l'engagement rate, és a dir, la participació dels seguidors amb els que acaben interactuant amb les publicacions és només d'un 2,1%, és a dir, de 100 persones només dues interactuen amb el perfil d'Instagram, i la mitjana de comentaris són 3,94, és a dir, 4 comentaris per publicació. Una de les feines que podríem fer, ja no parlo només de la Pompeu, sinó de totes les altres entitats que conformen aquesta, seria fer publicacions on demanéssim la interacció dels internautes, no? Dels alumnes. Per exemple, no? Que s'hagués fet per lo del Covid, doncs agafar el mateix, no? Aquest any ha sigut molt complicat, doncs agafar diverses declaracions de com han viscut aquest any de la pandèmia a la universitat i al final llançar una pregunta, tipus, com us heu sentit vosaltres durant aquest any de pandèmia? I que el perfil de comentaris, doncs, convidés a la gent a comentar i explicar-nos coses, perquè quan la gent ens explica coses aprenem molt més i diferents punts de vista que nosaltres a vegades no veiem, perquè, per exemple, des de l'equip docent, doncs, durant aquestes classes online que han estat marcades per aquesta pandèmia, ja vam pensar que ho han fet molt bé, o que tenen una metodologia que no volen canviar encara que sigui en plena pandèmia, o que es neguin fer una cosa tan senzilla com apretar un botó i gravar la classe perquè altres alumnes puguin seguir-les, amb l'excusa de, ostres, estem enmig de la pandèmia, què fareu? Estar a casa, òbviament, només estareu a casa, clar que seguireu la classe. Quan hi ha molts alumnes que precisament per culpa de la pandèmia això ha quedat afectada, la situació familiar, i han de sortir a treballar i potser no poden seguir les classes a l'hora que toca, no? Llavors, si nosaltres demanéssim opinió i féssim aquesta bústia que normalment es fa de forma convencional, que és des de la pàgina web, enviar la teva queixa o el que sigui a millorar, i fos de forma oberta i la gent veiés com la universitat respon
i convida la gent a comentar des de les pròpies xarxes socials i no haver d'anar fins a la pàgina web com s'havia fet convencionalment, doncs serà molt més fàcil que tothom pugui dir doncs, el que opina, el que pensa i com ho han viscut i l'experiència de tothom. I això és una cosa que, per exemple, el hashtag FotoUPF és una de les accions que també convida, no? Mitjançant un hashtag tal. L'únic que això és veritat, que ara els joves, nosaltres, per exemple, no penjaríem una foto al nostre Instagram i ficaríem hashtag FotoUPF perquè et diran, tira cap a casa, què fas, no? Però el que sí que podríem obrir són preguntes obertes, qüestionaris, etc etc, facilitant-los pels alumnes i llavors el que aconseguiríem és que hi hagués més interacció, que hi haguessin més comentaris i, per tant, doncs, que l'Instagram de la Pompeu deixés de ser un lloc merament institucional, sinó fos un lloc de, precisament de participació i que fos més personal, no? A passar de ser una institució a parlar de les persones que la conformen amb el públic, o sigui, amb els alumnes. I això són algunes de les idees que se m'ocorreixen, i no només des del perfil principal, sinó que ja us dic que són accions que es poden dur a terme des de totes les àrees i tal, i altres entitats. El Twitter. El Twitter és la xarxa social informativa que utilitzem els joves. Cada cop que ens volem realment queixar d'alguna cosa o buscar informació, normalment tots anem al Twitter. Com veieu, aquí hi ha una captura del 28 d'abril de l'any passat que vaig dir, m'agrada el meu total de 0 signatures en català en aquest tercer trimestre. No? Jo queixant-me, i com veieu, la resposta va ser molt ràpida. Automàticament, doncs, en el mateix dia, va obrir el FNEC de la Pompeu, que és una associació que està aprovada per la Pompeu, dient que ens posa a disposició el formulari de queixes lingüístiques, no? Llavors, com veieu, això és una cosa molt enriquidora perquè no estem parlant de que el perfil de la Pompeu s'hagi encarregat, sinó que ha vingut una associació formada per estudiants a demanar, a oferir-nos la nostra ajuda. Per tant, al cap i a la fi, doncs, ja sentim un tracte molt més personal i no tan institucional per part dels alumnes. Però què passa? Jo, per exemple, jo no sabia ni que aquesta associació existia. Què podem fer? Doncs el mateix, donar a conèixer, donar a promocionar totes les institucions, que no sigui solament la pàgina de la Pompeu. Ja us dic, és que la gràcia està en extreure la major part de la informació que està escrita a la pàgina, perquè és molt impersonal, i traslladar-la de forma personal a totes les xarxes socials que tenim, no? I llavors, coses que trobem a faltar, per exemple, és informació bàsica de la Pompeu. Moltes vegades ens envien correus, estan penjades a l'aula global i tot, però, per exemple, a l'Instagram i al Twitter es diuen coses. Llavors, aquestes informacions, com poso l'exemple, com el Info Renfe, no? Dient l'R11 de direcció Girona va 40 minuts tard. Dius, no et sorprèn, però almenys saps que va tard, perquè ho veus allà. Llavors, ens agradaria, doncs, als alumnes, per crec, doncs, estar informats mitjançant un sol clic. No haver d'espavilar-nos, tenint en compte que tenim les eines per facilitar-ho, perquè no ho fem, no? L'altre perfil és el Facebook. És una xarxa social amb poca presència de joves, ja que, com deveu saber, el món digital evoluciona de forma exponencial. La velocitat és increïble, com en cosa de 4 o 5 anys una xarxa social passa a ser completament obsoleta. I està molt bé, perquè jo vaig entrar a investigar el Facebook de la Pompeu, primera vegada que entrava al Facebook segurament en 4 o 5 anys, i la primera publicació que vaig veure és tens 50 anys o més i vols estudiar a la universitat. I vaig anar a l'Instagram per veure si aquesta publicació també estava allà. I no hi era. En canvi, la major part de les altres publicacions sí que eren, doncs, repostejant el mateix que hi havia a l'Instagram. El que sí que no vaig acabar d'entendre és per què la major part de les publicacions que en Instagram estan de forma bilingüe, en Facebook està completament només en castellà. I entenc que per la meva generació no és la principal font d'informació ni comunicació de la universitat, ni molt menys. És a dir, nosaltres si tenim qualsevol cosa no anirem al Facebook a buscar ajuda del Pompeu. I sí que és veritat que per les persones que tenen 50 anys o més, potser sí. I després, el LinkedIn és una plataforma professional i laboral. Aquesta plataforma, doncs, al principi, segurament, doncs, quan entres a la Pompeu, no li dones importància,
Però a mesura que va passant el temps, vas cercant més informació sobre la universitat en si, no? Jo ahir vaig entrar i vaig veure, doncs, és interessant saber on treballen ara, per exemple, els exalumnes de Pompeu, quina és la formació. Llavors, al veure tota aquesta informació i veure que no estava plasmada, per exemple, a l'Instagram, al Twitter o al Facebook, vaig dir, ostres, aquí hi ha una oportunitat molt bèstia, no? Per exemple, agafant lo dels alumnis i sí que estan, a vegades fan hashtag alumni UPF i expliquen històries, però muntar peces audiovisuals de gent o fer jornades que vingués, que ho fan algunes assignatures, per exemple, que fan antics alumnes i els porten a classes i fan masterclass, això és molt enriquidor. Això és veure per què val la pena la Pompeu. I a LinkedIn tenim moltíssima informació que es pot contestar i es pot agafar i aportar en altres xarxes socials com podria ser l'Instagram o el Twitter, per exemple. Ja per acabar, el TikTok. No hi ha presència de Pompeu al TikTok i és la xarxa social amb més presència de joves. És a dir, tenim una oportunitat des de la Pompeu que no s'ha vist fins ara, perquè és que hi ha els internautes més joves fins ara coneguts a l'era digital. Per tant, podem donar a conèixer la universitat d'una forma dinàmica i que no quedi boomer, ara us explicaré el per què, i podran connectar i des de ben joves ja podran tenir inputs de la Pompeu, perquè això és molt important. I el bo del TikTok és que no fa falta tenir molts seguidors perquè els teus vídeos tinguin moltes reproduccions. Com veieu, la Universitat de Navarra té un perfil que no arriba ni a 1.000 seguidors, però com veieu, el tercer vídeo té 40.600 reproduccions. 40.600 reproduccions. I com veieu, no són TikToks de mireu la Pompeu, som qualitat, els valors. No, no, és receta sana i ràpida per a estudiantes. Increïble. És a dir, en aquest moment podem, per exemple, agafar estudiants de la Pompeu i incentivar-los a crear contingut sota un hashtag o etiquetant la Pompeu i la Pompeu pogués reciclar aquests vídeos i penjar-los en el perfil. Se m'acut un que és, per exemple, un TikTok que vaig veure abans de Nadal dient quan tots els teus amics estan enfeinats estudiant pels exàmens finals, però tu vas a la Pompeu a l'època de Nadal, no? I és així un toc humorístic fet precisament per joves i per a joves que pots connectar i dir, ostres, mira, la Pompeu funciona per trimestres i moltes vegades s'ha dit que això és un tostón, que és com fer tercer de batxillerat, que és estar en el secundari constant. Però no, té els seus avantatges també. I per què no donar-les a conèixer? No? Dir, mira, els pringats de la UB estan estudiant i nosaltres estem gaudint de les vacances i inflant-nos a torrons perquè ja hem acabat els exàmens. No? I això és, per exemple, un punt positiu i divertit que la gent pot conèixer. Que potser la gent no retindrà la informació de Universitat Pompeu Fabra, però sí que reconeixerà el dir, ostres, funcionen per trimestres i això vol dir que tenim les vacances, tenim Setmana Santa, etc etc etc. Llavors, el contingut que s'ha de fer és contingut fresc, seguir tendències, però sobretot deixar a mans de gent jove, dels propis alumnes, que siguin capaços de comunicar. Perquè, com hem dit, a les xarxes es tracta de connectar amb les altres persones. I jo crec que arriba un punt en què l'edat, o sigui, perdó, el públic objectiu del TikTok estan en una edat molt complicada en què segurament no faran cas a la gent gran. Però si ve un xaval de 18 anys o 19 que acaba d'entrar a la universitat i els explica com és compartir pis, com és viure a la Resta de la Pompeu, com és anar per trimestres, com és fer seminaris, quin funcionament fan, i tot això, i donar a conèixer la universitat amb un to humorístic i per a res institucional i molt proper, jo crec que és una oportunitat molt gran que tenim per desenvolupar-nos. I dins dels propis TikToks podem donar a conèixer UPF Igualtat, com va el sistema de beques, com va l'Erasmus, quins països es fan i tal. Hi ha moltíssimes oportunitats que es poden fer. O, per exemple, els exestudiants, aprofitar el contingut que he dit que, per exemple, a Instagram, als Instagrams de les diferents facultats hi haguessin exalumnes parlant de com els havia anat la carrera, què havien après, què els havia agradat, què els havia desagradat. Doncs això en un minut també es pot traslladar al TikTok. I no és fer contingut nou, sinó que és merament reciclar-lo. I estaria
molt xulo, doncs, entrar al TikTok de la Pompeu i que hi hagués una sèrie, que ara es poden agregar sèries, que vol dir agrupar els vídeos en un arxiu, i que, per exemple, fos hashtag experiències UPF, i que hi hagués els exalumnes explicant-ho tot agrupat en una carpeta, i tu vas en aquesta carpeta, selecciones la carrera d'interès, i en un minut hi ha una persona que t'explica com han estat els 4 anys de carrera. I amb això és que se m'ocorren un milió d'oportunitats més. Tenim les coses més fàcils que mai. A un sol clic, demanar informació, fer publicitat per les xarxes, tot això és més econòmic i més senzill que mai. Abans, per fer publicitat, havies de gastar no sé quants diners per publicitar-ho a la televisió, que si fer pancartes, que si donar flyers. No, no. I ara amb Instagram tot és molt més senzill. Perdó, parlo d'Instagram i totes les xarxes socials. Donar a conèixer acadèmies, donar a conèixer extraescolars, esports UPF, llengües, tot això que sempre se'ns han dit, aneu a la web a buscar-ho. Ara mateix ho tenim tot més senzill. Per què anem a buscar, anem a fer que els alumnes vagin als mètodes convencionals i vagin a complicar-se la vida quan ho podem tenir tot a l'abast amb un sol clic? I això és que una mica el petit resum del que jo com a alumne he experienciat al cap de 2 anys, i és que no trobem la informació que necessitem. Quan necessitem fer qualsevol cosa amb la secretaria, truquem, no ens agafen el telèfon, no, hem d'anar allà en un dia, tampoc després esperem, no sabem on hem d'anar, perquè també la distribució de Pompeu és que és molt complicada, i més jo, que he estat literalment 4 mesos a la Pompeu, ha esclatat una pandèmia i porto un curs i mig. I ara em fan anar, per exemple, a la secretaria per enviar un tràmit de la família nombrosa. Clar, tenim les coses més fàcils que mai i tot i així ens volem complicar la vida, i la informació i la comunicació per part de la Pompeu segueix sent pels medis convencionals. Nosaltres, jo crec que per part de la Pompeu el que estaria bé és adaptar-se a les necessitats de les alumnes que conformen la universitat per poder saber més d'ells. Si el que fem és que s'adaptin, moltes vegades es cohibeixen per dir qualsevol cosa. Per exemple, les enquestes al final del professorat, molt poca gent la fa. Però, en canvi, si incentivéssim la gent que poguéssim fer per les xarxes socials o el que fos, doncs seria molt més senzill, perquè, clar, tu estaries fent lleure i de cop et trobes, ei, avalua el professor, doncs vinga. Doncs fas un swipe up, arribes a un formulari, l'emplenes, i és molt més senzill que no pas anar a l'aula global, anar a l'assignatura, trobar l'apartat on es fa l'enquesta, etc etc. Per tant, fomentar l'ús de les xarxes socials com a eina de comunicació entre l'alumnat i la institució és bàsic. Se m'ocorren 50.000 continguts per fer, i totes no són difícils de fer. I sobretot, ja us dic, la clau de tot és utilitzar persones per comunicar amb persones. Si nosaltres veiem una pàgina web, ho veiem molt institucional, ho veiem molt impersonal. Però la que hi ha una persona que se'ns adreça, llavors és molt millor. Ens arriba molt més que no pas un text escrit en una pàgina web o en una publicació. I bé, això és una mica el resum, i perdoneu pel boom d'informació que s'ha donat, del que vindria sent tot la perspectiva de l'alumnat cap a la Pompeu a les xarxes socials. Si teniu qualsevol dubte, no, pregunteu, o sigui que estic aquí per alguna cosa. Long, moltíssimes gràcies. Jo crec que hem parat molt l'orella, ens has remogut consciències. Crec que, de totes maneres, que mantinc jo la feina, crec que tampoc no veig perillar la meva lluita de treball després del teu repàs, que això és important també. Sí que m'agradaria puntualitzar 4 coses perquè, clar, jo anava dient, anaves parlant de tot el que anaves dient. Si vols, deixar de compartir la pantalla i et veiem més amb gran. Ah, sí, perdona. I tant. Ara. I el tema, no? Per exemple, a Instagram, que són bilingües. Realment són trilingües, fem servir sempre els posts, però és el text. Sí que potser els vídeos o els texts que apareixen a les fotos sí que no és en català o en castellà o en anglès. El tema de les enquestes dels professors, sí que ho posem, però no us arriba. Ho fem amb stories. I suposo que és la manera com estem publicant, que potser no ho veieu, potser falta que sigui més un estudiant que us ho digui, no ho sé, és el que n'estic... les primeres reflexions que estic traient de la teva ponència. Llavors, clar, això ens obliga ara a fer una reflexió profunda de tot el com ho fem. I una altra cosa que sí que vull comentar, perquè és un clàssic,
clàssic, clàssic, que és el tema de la pàgina de Facebook. Facebook, les pàgines, hi ha una funció que és multidioma, i nosaltres des del setembre del 2017 publiquem tot, menys els vídeos, en 3 idiomes. I la gent veu el contingut amb l'idioma que té configurat el dispositiu. D'acord. Potser si ho veus en castellà, potser el mòbil el tens en castellà, perquè hauria de ser així. Però bueno, és un tema de facilitar. Sí que és veritat que els vídeos només pots publicar en un idioma i fem servir l'idioma del vídeo, no? Si és català, català, castellà, castellà, o anglès, anglès, ja està. Però no, només això, hi ha 4 dates, I realment, moltíssimes gràcies perquè ens ha agradat molt, bueno, a mi m'ha encantat aquesta reflexió profunda. I sí que ara aprofitarem per si algú aquí, tant a casa com aquí a l'auditori de Poblenou, tenen alguna pregunta per tu. Jo de moment ja en tinc una, que ens l'envia la Maria Parres del Servei de Biblioteca d'aquí de la Pompeu, i ara et llegeixo. Has comentat que una manera de demanar la participació a les xarxes és demanant la interacció a les mateixes xarxes. Des de la biblioteca hem fet algunes crides a participar en accions concretes sense èxit. A què creus que és degut? Això és complicat perquè nosaltres, els joves, quan veiem una cosa molt, molt institucional, ens fa mandra. Ens mou molt la mandra. I si no hi ha un incentiu darrere, no parlo de diners, òbviament, sinó que si no hi ha una acció que ens convidi, a més, també us diré, és que els joves tampoc... els d'humanitat segur que llegeixen molt. Els de dret també. Però jo crec que també és degut a que aquesta acció no acaba de connectar amb els joves perquè molta gent ha perdut l'hàbit de lectura. Entre els joves ja no es té. I, malauradament, doncs, quan tu fas una acció on el públic al que va dirigit cada cop és més reduït, no, la campanya no té èxit. Com més general és, òbviament, més gent arribarà i com més gent li interessi, més gent participarà. Però si el públic objectiu fos una acció de la biblioteca, només s'interessaran 4 o 5 persones, bueno, molt més reduïda que no pas si fas una cosa molt més general. Per tant, hauríem de buscar primer doncs, quanta gent està disposada o interessada en participar en alguna cosa així abans de llançar qualsevol campanya o concurs o el que sigui. Vale, moltes gràcies. Alguna pregunta aquí des de l'auditori? Hi ha algú que s'anima a fer una pregunta? Agafem el micro, un moment. Vull puntualitzar també que de les coses que em va agradar més a la Pompeu va ser la broma que vau fer el dia de Sants Innocents de les cabres de la Pompeu. Allò va ser el millor. O sigui, coses així són espectaculars. I us felicito perquè, de veritat, jo vaig penjar el vídeo dient... Tu, jo estic orgullós d'anar a Pompeu perquè ens acaben de fotre una trolada increïble. O sigui, això va ser, de veritat, increïble. Bueno, doncs moltes gràcies. Cada any la fem, passa que com aquell va ser l'any que vam tenir més èxit, però sí, ho anotem. El Gerard té una... Sí, l'any de la bibliopiscina, també, el dipòsit de les aigües, que fèiem una piscina a dalt, també va funcionar molt bé. No, jo simplement una reflexió, de fet, quan parlaves d'implicar més els estudiants en la creació de continguts, jo crec que, no només a nosaltres, a tothom, el tema de la pandèmia ens ha desmarxat totalment. I hem hagut de posar els esforços en altres coses. I llavors, de fet, nosaltres teníem previst, sobretot amb Instagram, començar a fer takeovers amb estudiants. Tu creus que és una proposta que quallaria o ja està fora de... ja no està de moda i hauríem de buscar alguna altra alternativa? Quina acció en concret, perdona? Takeovers a Instagram, és a dir, donar-li el perfil d'Instagram institucional a un estudiant durant una setmana i que durant aquella setmana publiqués en nom de la universitat doncs el seu dia a dia al campus, a la residència... que de fet això ho teníem a punt per començar el mes de març del 2020. Uau. Home, si està ben editat i enganxa, nosaltres hem fet, ja parlo des de l'adolescent, un projecte que és pisos d'estudiants, que ho ha petat. Hem fet 2 temporades i la primera temporada cada episodi té gairebé 100.000 reproduccions d'un contingut en català.
interessa molt la vida universitària, moltíssim. Vale? És una cosa que atrau, perquè per la gent que està vivint la, ja la universitat, té interès per veure com s'organitzen els altres. I per la gent que encara no ha viscut la, la vida universitària, té interès d'allò que sempre diuen, no? Si sempre és festa, que si ens ho passem superbé, cervesa, etc etc etc. Tot això atrau moltíssim, perquè és el misteri, el salseig, i per això va funcionar molt Pisos d'Estudiants, que és una sèrie que podríeu trobar al YouTube, i entendríeu per què el fet de que uns estudiants emancipats que ens ensenyen les habitacions poden generar 100.000 reproduccions. Perquè la vida universitària agrada molt. Per tant, jo crec que és una idea que pot funcionar si està ben editada i si està ben feta, òbviament. Si hi ha un noi que durant una setmana a Pompeu dient, aquí estic menjant uns macarrons precalentats, i la següent història és aquí estic plorant a la biblioteca de les aigües, doncs potser tampoc funcionarà gaire. Però en canvi, si està fet en format audiovisual i cada dia hi ha un vídeo resum, per exemple, jo crec que atrauria molt més que no pas històries saltades, sota el meu punt de vista, a nivell audiovisual. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies. Crec que ho haurem deixat aquí perquè anem una mica apretats de programa i la propera ponent té poca estona i ha de ser molt puntual. De veritat, Long, moltíssimes gràcies per la teva anàlisi així en profunditat de les xarxes. Jo crec que tots aquí hem pres molta nota i això ens obligarà a fer una reflexió molt profunda i res, estarem en contacte, d'acord? I ens veiem a les xarxes, d'acord? Perfecte, moltíssimes gràcies. Que vagi molt bé. Gràcies per convidar-me.